Xarxa de cançons, venim doncs ara a portar. Com cada setembre ha tornat la Festa Major de Valldoreix coincidint amb la Diada de Sant Cebrià. Han estat unes festes de tornada a la normalitat amb concerts, esport i molta cultura popular que van arrencar divendres 16 de setembre amb actes com el pregó de la festa. Els actes que estan programats estan pensats perquè puguem gaudir tothom. O sigui, des dels joves de 80, 90, però també dels de 3 i 4 i 5 anys, que són els que en principi disfruten més de molts dels actes. El pregoner d'aquesta edició ha estat el valldoreixenc Joan Serra Bogunyà, campió d'Espanya sub-20 de cursa d'obstacles. En aquest món em vaig endinsar amb 14 anys i a partir d'aquí he aconseguit guanyar el campionat d'Espanya en la categoria sub-20 i el passat juny vaig quedar novena al campionat d'Europa, que es va celebrar a Itàlia. Amb tot això no pretenc ser ni un exemple ni un referent per a ningú, ni molt menys. Però sí que m'agradaria conscienciar la gent que surti de casa per fer esport. Sortir a caminar ja és un gran pas, i com més modalitats d'esports practiquem, millor. Tenir la muntanya just aquí al costat per gaudir-la i gaudir cada racó, així que ho hem d'aprofitar molt. També estaria bé que en un futur es construeixi algun parc de calistènia dins de Valldoreix per tenir més variabilitat a l'hora d'entrenar. Així que, dit això, bona festa major i visca Valldoreix. La gent que viu a Valldoreix, a Sant Cugat, practiquen esport, molt esport a l'aire lliure, perquè tenim, no?, aquest privilegi de tenir l'entorn que tenim, i hem d'ajudar des de l'administració, des d'aquells que a cada moment tenim l'obligació, la responsabilitat de ser al capdavant de les institucions, de que Sant Cugat sigui una ciutat saludable des de tots els punts de vista. Durant aquests 3 dies de festa es van programar desenes d'actes, molts d'ells a cel obert i sota una previsió de pluja que finalment no va afectar el gruix de les activitats. El pregó s'havia de celebrar a la plaça del Casal de Cultura i finalment es va ubicar dins de la nau. Petits canvis de programació que no van afectar la festa, com sí que va succeir l'any passat. Després del pregó, la Festa Major de Valldoreix va continuar amb les havaneres i el rom cremat dels pescadors de l'Escala. Som pescadors de l'Escala i us portem el perfum de la nostra Costa Brava. Si escolteu, gaudireu les cançons que abans cantàvem.